El País Valencià és la comunitat autònoma més afectada pel foc. A Alacant, l'incendi de la Vall de Boa ha calcinat unes 13.000 hectàrees. Després d'haver viscut moments d'incertesa a nit, aquest ja s'ha donat per estabilitzat. Amb tot, els agricultors atribueixen la propagació del foc a la deixadesa del medi rural i a Saja en responsabilitza la Generalitat i el govern central. Productes bancals, productes l'horta, tot. I jo ja faig que ho dic, que sort ve a vindre. Són els d'ara, perquè no n'hi ha cuidado. El camp s'abandona perquè no es paga, no hi ha cuidado. No. Aquí sí que no li interessa que això funcione i no va. Si ho netejaren en hivern i tot, pues les serres n'hi haurien cortafocs com antes, deixaren entrar, però com no m'apoyen, pues... L'incendi de Begís a Castelló ha arrasat de 9.000 hectàrees i ha obligat a desallotjar més de 2.000 veïnats, encara que alguns no acatin la norma. Per ara, el foc no dona treva. Avui hora baixa, però, els efectius han frenat l'avanç de les flames cap al sud i han protegit el parc de Sierra Calderona. Per altra banda, puntualitzar que s'investiga què va passar dimarts amb el tren de Renfe que feia el trajecte entre València i Saragossa. Aquests són els nervis i els crits de pànic dels passatgers que veien com el comboi s'acostava de cada vegada més al foc. Un incident que va deixar a diverses persones ferides. Avui han donat l'alta a dues i quatre romanen hospitalitzades, dues d'elles en estat greu.